Acabem de celebrar l'assemblea anual del Centre d'Estudis. De fet, l'hem celebrada el dia 2 de juliol, ja que la que estava convocada pel mes de març va haver d'estar ajornada. Ens hem adaptat a aquesta greu pandèmia, fent les nostres activitats a través de YouTube, fent les nostres reunions connectant amb la xarxa NetJitsi, i hem estat un llarg període en què l'activitat que realitzàvem aquí al Centre Cívic Mas Lluí ha estat tancada perquè així ho van disposar les autoritats. Des del 8 de juny el Centre Cívic és obert i al Centre d'Estudis hem anat avançant en activitats presencials combinades, com deia jo, amb les xarxes. Vàrem celebrar un Sant Jordi virtual i ara ens disposarem a celebrar d'alguna manera aquest possible Sant Jordi de juliol, del 23 de juliol. L'escola d'estiu ha estat emesa per YouTube, encara podeu trobar les ponències que es van presentar en aquesta escola d'estiu. En l'assemblea la vàrem cloure amb una brillant conferència del doctor Bóveda sobre el paral·lelisme entre la crisi de la pandèmia i la grip del 1918, 100 anys després, i estem preparant activitats que tindran lloc al curs vinent, per dir-ho d'alguna manera, que fem la previsió que siguin presencials o virtuals, com per exemple les 6enes jornades de paisatges contemporanis o la 11a jornada de patrimoni. Tenim en preparació per promoure dues convocatòries de recerques col·lectives, una sobre cooperativisme i l'altra sobre l'exili a la comarca del Baix Llobregat. També a la tardor veurem i participarem en el marc de la xarxa de la memòria democràtica del Baix Llobregat, per tant amb la presència institucional de Consell Comarcal, ajuntaments i l'amic Alde Mauthausen, d'un homenatge a les persones de la comarca que van ser deportades. Per tant, no hem parat ni un moment en la nostra dinàmica adaptant-nos a aquesta nova circumstància. Evidentment hem continuat sent responsables de la gestió del Centre Cívic Mas Lluí i del Museu de la Colònia Sedó, les seves visites als caps de setmana un cop s'han pogut reprendre. També estem cercant suports i col·laboració per fer un llançament del valor patrimonial que té aquesta colònia per la comarca del Baix Llobregat i per Catalunya. En un altre ordre de coses, a la tardor també podreu disposar a la nostra web d'una botiga online on podreu adquirir totes les nostres publicacions, inclús les que encara en tenim en estoc i en existència, doncs podreu fer-vos a mans. També prepararem la presentació, que o serà presencial o serà online, depèn de com evolucioni la pandèmia, de la publicació de la col·lecció Camins d'Aigua, que ara ja la tenim a mans i em fa il·lusió ensenyar-vos, que és la publicació de diversos autors, són 7 itineraris per descobrir el Canal de la Infanta. Aquesta publicació ben aviat la tindreu a les vostres mans perquè farem una tramesa a cada una de les persones associades. Ens agradaria que aquest mes de juliol gaudiu en la mesura del possible d'unes bones vacances, que reprenguem amb molt d'ànim al setembre i que, en mica en mica, es vagin minimitzant aquestes ombres de rebrots de la pandèmia, com el cas d'Hospitalet o de Lleida, que pels mitjans de comunicació anem seguint i que continuen preocupant-nos profundament. Bon estiu!